Bona nit a totes i a tots i benvingudes a Jurar a la Fresca, que ja per fi podem disfrutar sopant. En primer lloc, vos recorde les actuacions que tenim preparades. Començarem el divendres passat el cicle amb la pel·lícula Coco. El divendres que ve ens riurem amb el monòleg de Pepa Cases. El divendres 22 projectarem la pel·lícula Raya, el último dragón. I tornarem a riure l'últim divendres amb Òscar Tramolleres. I per avui tenim preparat un gran concert, un concert espectacular de la mà d'Andreu Valor i de la nostra benvolguda Unió Musical. No vos vaig a contar el currículum de la banda, perquè totes i tots el coneixem, però sí vull agrair públicament totes les col·laboracions de la banda d'Albalat amb la Regidoria de Cultura. Els reptes que els he proposat estos 7 anys no han sigut fàcils, però mai, en cap ocasió m'han dit Marisa, això no ho podem fer o no tenim temps. Ai, Toni! Al contrari, sempre he tingut un sí per resposta i amb un somriure a la cara. Reptes com el concert amb Pep Jimeno Botifarra, el concert de les trobades amb més de 400 xiquetes i xiquets de diferents escoles de l'Horta Nord cantant, el concert amb Dani Miquel, el concert líric amb el tenor del poble José Ricardo, el concert taurí en l'aniversari de la Penya Taurina, etc. La idea del concert d'avui va néixer en els sopars Estellers, on comptàrem amb la presència d'Andreu Valor, amb Borja Penalba i Mireia Vives. Allí vaig saber que Andreu havia preparat el treball Bandautorium i vaig pensar, ho vull per la banda del meu poble i ho vull per el meu poble. I dit i fet, vaig parlar amb Enrique i Toni i amb un sí i un somriure a la cara, així estan. És per tot això i més que l'Ajuntament, de la mà de la Regidoria de Cultura, vos vol agrair tot el treball i treball molt ben fet. Demane per això la presència del nostre alcalde, Nicolau Claramunt, i del president de la Unió Musical, Antonio Barranquero. Necessiteu anar canviant els instruments per uns de nous, per això vos regalem, en agraïment a la vostra col·laboració, un fagot per a l'Escola de la Unió Musical. Moltíssimes gràcies a la Unió Musical d'Albalat dels Sorells. Fuerte aplaudiré, por favor. I ara vos presentaré Andreu Valor. Andreu Valor i Insa és nascut a Cocentaina, el Comtat. És una persona compromesa amb la vida, amb la dignitat col·lectiva i amb la llibertat. Arrelat a la terra que xafa, canta i s'expressa per aportar una altra opció de vida, lluny del capitalisme, aprenent de les emocions. Seguís defensant unes lletres, un desig poètic i contundent, que des de la prudència defensen la humanitat, el respecte, la terra, la llengua, la cultura i integren a les persones. Porta des de 2007 en solitari, havent editat ja 9 discs. En les nostres mans, a l'ombra de l'oscuritat, malgrat la pluja, coinspiracions, Bandautorium, un concert de 10 anys, Poemitza, Insurrecte
i el darrer treball, Un nou món. I acabe ja donant pas al concert i per això us demane un fort aplaudiment per Andreu Valor i el seu grup de músics i un fort aplaudiment pel director de la Unió Musical d'Albalà de Sorells, Enrique Soria.
bellesa, la prudència que desfà la gratitud per conservar el nostre esforç. Aixafar les flors, ferir la primavera que ara plora, que enriqueix la intel·ligència equilibrista d'aquest món, humiliant la voluntat adolescent carne nuet. Utilitzem seus llibres com a escuts de protecció, escuts de protecció, escuts de protecció. Una espia que em roba, complimenta amb tremolosa veu llista de reducció. Carregues per protegir un càncer que sotmet els enemics, tornar ferits al seu entorn, incapaç donar recursos per sorgir d'aquesta vena. La proposta és restringir necessitat d'explicacions, el desig de bifurcar la condició d'aquesta espècie. Fa del poble ignorant apte per manipulació, per manipulació. Desprotegides, progrés total de retrocés, capacitats disminuïdes, missions a l'estranger, prestats enigmes descobertes, docents que campen pels carrers, aularis duplicats d'accessors, menjadors sense aliments, estil de reincidència. Som la fòbia del poder, la fòbia del poder, la fòbia del poder, som la fòbia del poder, la fòbia del poder. Molt bona nit a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per estar ací. La veritat és que per a ser la segona vegada que vinc al Balat és curiós com en poquetes ocasions és suficient com per a poder-li estimar a una localitat. No? Jo crec que el privilegi que tenim en aquest tipus de professió que recorre el territori a través de la música que en teoria creem per a poder-la compartir, que pren sentit en una nit com la d'avui. No? La veritat és que és emocionant veure com tenim la possibilitat de compartir doncs, no només els anhels, cadascus nostres i els somnis d'una nit d'estiu meravellosa, sinó que a través de la música, a través de la cultura, en una època en la que encara no m'he eixit d'aquesta pandèmia que està fent la vida tan complexa, no? Intentem fer la vida de la resta un poc més amable. Diuen que és molt difícil poder estimar allò que no coneixem i la cultura el que ens aporta justament és fer-nos eixir de casa. Compartir com us dic, en una plaça tan meravellosa una possibilitat tan amable de fer que al final doncs, la música, els sentiments, les ganes de compartir les emocions de la gent que està damunt d'un escenari baix, no? Puguen arribar a ser simplement doncs, una cosa meravellosa d'aquelles puntuals en aquesta realitat tan difícil com la que estem vivint quotidianament, no? entre mils aspectes que podríem intentar analitzar. Així que venim a presentar-vos un projecte anomenat Bandautorium, que és i aspira a ser poble. És aspira a ser poble perquè justament té una fusió en una part fonamental de la idiosincràsia valenciana, no? I de la seva cultura, que són les bandes de música. Tindré la possibilitat de compartir-vos cançons nascudes en la intimitat i extrapolades a un àmbit col·lectiu tan gran en aquesta meravellosa banda i direcció, per nosaltres és un luxe. Així que vos convidem a passar una nit amable, agradable, que intentem despullar, com vos dic, d'aquestes tensions que diàriament vivim en una societat complexa on
lluny d'intentar entendre que la diversitat és meravellosa, que a través de la tolerància som capaços de poder construir una societat més amable de la que ens trobem, no? És part també dels nostres principis, així que parla la música, que no parle jo tant, no? I que d'alguna manera aquesta nit sigui tan meravellosa com vosaltres us mereixeu. Gràcies per haver vingut. l'estimes, aquest poble t'ha lliurat, l'alfabet i el respires, aquesta terra t'ha atorgat el sofriment i els combats. Aquesta terra t'ha donat la vida i la dignifiques, aquest poble t'ha oferit la història i la profundesa, aquesta terra t'ha donat els amics i els bars. Aquell país et nega el pa i els mots i encara així t'alçaràs i combatràs. Aquesta pàtria t'ha entregat les ombres i els exilis i els il·lumines. Aquests dos salts t'han engendrat la consciència i el nom i els escoltes. Aquest país t'ha portat al passat, el present i els camins. Aquesta terra t'ha vist créixer sense llibertat i sols Déu sap com l'estimem. Aquell país et prohibí la dignitat i els gorgs de la paraula i malgrat tot no callares. Aquest poble t'ha atorgat la vida, els silencis i la set. I aquesta ha estat la teua autoritat, missatge dels segles, obsessió de realitat. Però, memòria, amor, que consciència no de terra, paraules i unes mans amb què has parlat i has escrit i has treballat i has viscut. I con consciència pot de terra, paraules i unes mans amb què has parlat i has escrit i has treballat i has viscut. Paraules, unes mans en què has parlat i has escrit i has treballat i has viscut i has viscut i has viscut.
Moltíssimes gràcies. Mireu, anem a entrar una miqueta en calor. Jo normalment, conforme he fet abans en la presentació, quan xerre molt és perquè estic un poc nerviós. Així que amb el temps he après una cosa que és molt interessant, que és en comptes de xerrar i contar-vos les meues misèries, intentar contar alguna història que abrace la dinàmica un poc del concert. Així que vaig a presentar-vos al protagonista, un de tants, en aquesta nit que ens ajudarà a vertebrar un poc una nit de, com us dic, de música, de sentiments, però per què no també de reflexió. Sembla que no està massa de moda això, i és important que per a poder madurar pegar-li una miqueta de voltes a la vida, calmar un poc. Així que vos presento aquest protagonista i ja em direu al final del concert què us sembla. Salva una vida, salva el món. Aquesta va ser una frase que va marcar la vida del protagonista que ens acompanya. El seu nom és Nicholas Winton. Aquesta és una història verídica. Nicholas Winton era un humanista britànic, fill d'immigrants alemanys d'origen jueu, que en el conflicte bèl·lic de la Segona Guerra Mundial es va jugar la vida per salvar 669 xiquetes i xiquets txecoslovacs que vivien als camps de concentració nazi d'una manera infrahumana. Ell va anar per altres menesters laborals a Praga i quan va veure un camp de concentració va considerar que la seva vida havia canviat de rumb, que havia de fer alguna cosa al respecte. Així que va habilitar la seva habitació, la va convertir en una oficina clandestina i d'alguna manera el que intentava era buscar la manera d'accedir als camps de concentració, traure clandestinament cada xiquet i xiqueta i enviar-los a països d'acollida buscant un muntant econòmic important, i sobretot famílies que pogueren acollir-les mentre la guerra durara. Al llarg del concert aniré presentant-vos una miqueta matisos d'aquesta història, però jo considero que en una etapa vital com la que estem vivint, on els carrers cada vegada n'hi ha molta tensió, on és molt difícil poder entendre'ns perquè no respecten la diversitat, considero que és important agafar referents que d'alguna manera aposten per la humanitat, per la solidaritat i per la pau. Si tenim aquests conceptes un poc clar, al final la vida tindrà una rutina un poc més amable de la que ens tornem. I jo sempre he pensat que és millor construir una societat que valga l'alegria més que no la pena. Així que anem a seguir un poc en el concert i després continuarem amb aquest tipus d'històries que intenten vertebrar el concert. La següent cançó s'anomena Vertigen i justament parla d'això, de llibertat. Si no és una vida al desert que sota la pell d'una paraula ha caigut mil vides per aquest present. Imaginaràs franges invisibles que remarquen de sentir la limitació del teu silenci i al final del teu espai on existir. Democràcia s'alimenta del temor per la impotència en resistir. La batalla es perdrà quan l'abandones, si eres fill d'un vent que crida a morir. És estrany seguir aquest propòsit, perseguint l'immens poder que de nou fas a repetir. Vendre la llibertat per oprimir. Quan s'observen ben tancats, sols un bes em taparà la boca, no altra forma per callar la veritat. Fòbia d'aquest lloc que t'obliga a refugiar-te si vols fer l'amor i la guerra plena llum del dia és la ignorància
l'herència del país més poderós. La pobresa escriu la vella història que és la manca de record, que és el survi de l'oblit. Sembrarem la discòrdia que provoca el principi d'un diari pervertit. Amb l'impunitat que avui ens esgota, l'esperança s'acomiada d'un futur sense color. L'esclavisme arrogant sobre el teu cos. Cossos, però mai les nostres ments. El silenci és qui dicta la sentència, perquè no seré jo qui trenqui el paper. Ser fidels a l'aigua que no embruta, construir l'alternativa per poder sobremorir. Cap barrera que ens pugui dividir. D'aquesta espècie, fixar la vista al sol amb un nou tacte i aprendre a caminar despert. Cavar el brot d'oscures circumstàncies que es rodegen per ingressar una vida amb els peatges, posar la ràbia enfront la por. I al ser de nou tornarem a caure, recordar a viure el present, agafar la mà i començar. Prova de volar contra el vent.
pot somiar. Per incitar on un món que sols dispara mapes, versos que de vida ens acompanyen, cal entendre d'igualtat. I al cent de nou tornarem a caure, recorda viure el present, agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent, per desviar velles temptacions que ens faran oblidar un record. Intervé la gelida sol que desvia cada cançó. Cada matí la il·lusió m'assegura que mai veurem la sort, cal marcar el rumb a la nit. No el deixes en mans del destí. No existeix voler pensar de ser positiu, tot i ho ets al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius, tot i ho ets al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius, tot i ho ets al món quan somrius. Tot i ho ets al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius, tot i ho ets al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius. La mirada més perduda en un instant on l'amargura li genera el crit més sol. Gira entorn a l'ombra que la guia, però non que la vigila condiciona tota opció. Llenços grisos que atrapen la ment, privilegi ebri de censura, la misèria dura cura, ideals del nul saber. Estratègia la pitjor partida, un respirar en la tortura, hipotecar el futur present. Esclau en decadents per un vell sostre, ventres per pagar l'arrendament. No és aquell decor a la tristesa d'un capvespre mig ple. Per t'estimaràs sense mesura, quatre braços la separen d'una societat feroç. Prima la felicitat que impera, regalada dona a dona, home a home a més de dos. Eleccions exemptes d'un domini, situacions privades d'opinions. Sols la llibertat és la fortuna que depèn del nostre cor. Hi ha una veu que crida i crida, l'estimor que calma l'ansietat.
per anomenar persones que han perdut el seu cognom en una llar d'acolliment. Es clauen dècades per un vell sostre, ventres per pagar l'arrendament. No és a que decora la tristesa d'un capvespre a mig plaer. Somriures i un cel ras, mirades d'on ser. Vull hallar una família i una vida digna del seu present, del teu present, del meu present. Moltíssimes gràcies, però quina banda teniu així, carai. Mireu, recordeu la historieta de Winton que vos he comentat abans? Nicholas Winton treballava sol amb l'ajuda de sa mare i de poca gent que coneixia els seus moviments. Ell era una persona senzilla, humil. Podeu buscar per internet una miqueta aquesta història perquè estic segur de que vos captivarà d'alguna manera, no? I en veure-li el rostre d'una persona entens com hi ha gent que d'alguna manera no és massa visible i és el que nosaltres volem manifestar, posar en manifest justament aquells tipus de referències de persones amb aquesta humanitat que fan la vida que sigui tan meravellosa com considerem que pot arribar a ser, no? Ell feia una tasca minuciosa, intentava arxivar justament tota la informació de cada xiquet i xiqueta, intentava, com vos dic, mantindre encara el contacte malgrat la distància en els familiars que estaven encara en els camps de concentració. I deia l'escriptor Primo Levi, deportat a Auschwitz per jueu i partisà, que si la guerra és la mort, l'art, la cultura és la vida, no? I nosaltres sempre hem pensat que aquest tipus de manifestacions artístiques intenten portar implícit més enllà de la distracció, no? Un sentiment que d'alguna manera arrodonisquen la comprensió de saber d'on som, de quina manera volem arribar a expressar-nos, com vegem la vida per haver nascut on hem nascut, no? Així que ara anem a fer-vos una cançó justament d'un dels meus referents màxims. És un poeta valencià anomenat Vicent Andrés Estellés. La cançó comença amb uns versos que diuen «Ací pariren i ací estic». I jo sempre he pensat que la vida, més enllà de viure en la seva pròpia inèrcia, no? Necessita i reclama també la nostra manera de veure-la, no? I la nostra manera d'existir. Viure vol dir prendre partit, no? Així que en la recerca, com vos dic, de sempre valors que parlen de solidaritat i d'amabilitat en una societat que necessita justament aquest tipus de condicions, no? Fem aquest tipus de versos per justament enamorar-nos de tot allò que emana aquesta terra, no? I aquells autors que ens regalen a través de les paraules una manera tan bonica d'entendre la vida. Ací pariren i ací estic.
si estic i com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariré i així estic, així treballe i done besos, així agonitze i així em ric, així defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Així em pariré i així estic, pobre de vents i ric de dies, pobre de versos d'afans ric, cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante a un amor de contraband. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van, l'esperança de contraband. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van, l'esperança de contraband. Així em pariren i així estic, i com que em passen certes coses, així les cante i així les dic. Així em pariren i així estic, així treballo i done besos, així agonitze i així em ric, així defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Així em pariren i així estic, així em pariren i així estic. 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 Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altres se'n van, dic les coses que venen van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Mireu, ara vaig a contar-vos una història que no estava prevista en guió. Clar, quan ja heu vist un repertori tan solemne i jo parlant-vos una miqueta d'humanitat i dius, i l'alegria on està? Jo no sóc l'alegria de la huerta. Si no ho sabíeu, ja vos estic justificant, no? Però l'anècdota aquesta crec que és un poc graciosa. Mireu, farà aproximadament més de 10 o 12 anys vaig actuar en un poble xicotiu anomenat Salem. Sabeu on està Salem? A la vall del Baida, més o menys? Un poble molt xicotiu. Per ser un poble tan xicotiu, aquella ocasió era una nit d'estiu també i estava jo sol tocant en la guitarra les meues cançons en aquells inicis. Doncs mireu, la següent cançó és una cançó que parla dels somnis, però faig servir una vessant metafòrica en la que la sexualitat està una miqueta per ahí entremitja. Cadascú farà pròpia la seva història. La qüestió és que aquella nit d'estiu, tocant la cançó en els ulls tancats, de sobte obric els ulls i en meitat del públic, que com vos dic n'hi havia un bon grapat de gent, parell de dones jovenetes que d'alguna manera anava dient-li una cosa a l'altra a l'orelleta. Jo no sé què estava dient-li perquè estava interpretant la cançó, però el meu subconscient dia que Charo li deia a la seva amiga Loli, que totes dos sumaven entre 180 anys o 170-180 anys, per a fer la idea,
Mira, Charo, el que està cantant el cantautor este ara, quan arribi a casa pense practicar-ho en el meu home. I jo no podia evitar que m'agafara la gràcia veure com una cançó en la seva metàfora sensual, però no anaven per allí estirs, no? Que Charo doncs l'insinuara, i cada vegada que jo tocava un poc la cançó, obria els ulls i ja estava Charo dient-hi el mateix, no? Quan va acabar la cançó, vas comentar el que el meu subconscient em va suggerir, atrevint-me a contar un poc aquella anècdota per a mi simbòlica i graciosa, no? I d'alguna manera, mentre estava comentant-ho, deia, ostres, doncs tant de bo Charo estiguera dient-li a l'Oli el que jo estava imaginant-me. Per què? Perquè simbolitzaria que per molt que passen els anys, les ganes de besar, abraçar i conviure la persona en la que has passat tota la teva vida, no? És algo que no depèn justament dels anys, no? Mireu, dir-nos les coses boniques, cuidar-nos, intentar mantindre l'essència de les sensibilitats més íntimes, no? És algo que no podem perdre, no? El món necessita d'estima, necessita justament d'estos gestos afables, així que anem a fer-vos una cançó com aquesta, en la que vos demane, per favor, que ara que quan toque la cançó no us poseu a xerrar a la persona del costat, si no us estaré imaginant-me coses que igual no hauria d'imaginar-me, i fa més difícil la interpretació. Amb totes i tots vosaltres, mentre sol autogestiona el meu plaer. el lòbul de l'orella, amb el dit fent un cicló pels cabells filtres i ses mans. Cau i ens mulla l'aigua, brolla freda, peça a peça el treus la roba en un atac ple d'ansietat. Mos al coll després tendres miraders que il·luminen la foscor d'aquesta vella habitació. I el pessigolleig que no l'ubique arrenca la maquinària de l'estat de sedació. En cada abraçada un xiu-xiuetes jo lluita per no pegar-me mentre et bese tot el cos. Adoré la suavitat del tacte de la pell que estic robant-te perquè no la puc comprar. Has aconseguit paralitzar-me i lluites per dominar el descontrol, la situació. Sense cap esforç a tu m'aclame i en una cançó de fons inventarem el nostre nom. Aquestes mans mai no em podran acaronar, però ni tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat. Ben satisfet, desitjos improbables mentre solo autogestiona el meu plaer. Disposta a compartir-te, aquí estaré. Tancats de nou somrius i no t'he de convèncer per les que li tens aquesta nit. Nos dibuixarem diverses figures, trencarem tots la clara que sols un vespre m'ofereix. I els teus pits són la delicadesa on perdre la calma i la revolta inicia el seu camí. I quan decidim trencar les bases m'has fet veure que quan vol que existiràs sols per a mi. Aquestes mans mai no em podran acaronar, però tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat.
aquí estás tú. les aigües clares pel meu riu. No queden peixos, no en queda cap viu. I ningú no s'adona que hi ha coses que mai no hauríem de perdre. Queda por, perquè els pulmons del món diguen ja prou. Incendis i la desforestació escalfaran la terra, canviaran els cants d'ocells per cant d'indústria. No m'ho crec, com en un món que ves tan avançat, els mandataris no han aturat ja la injusta destrucció del benestar de les persones de la terra. No m'ho crec, el vent que és causa de la corrupció, d'embutxacar-se un grapa de milions. Però la meua vida no és tan bella com permetre aquestes coses. El futur del món està en les nostres mans i només que estiguem canviant. No vull perdre la llibertat que mai és paisatge de boscos verds que brillen del sol i observar de les muntanyes com la vida no s'acaba de créixer. Les flors i els animals de cada espècie endolten quan els hem d'etiquetar. Per la por a que demà despertem pel matí ja no queda cap, i ja no queda cap. Soroll i tanta pol·lució, no el veig però cada dia és més gegant. Sense cap adossó, el sol és el gran enemic d'aquesta terra. Com pot ser que no reciclem per comoditat, que no cuidem el que és més apreciat i que fem de la mala abocadora i si cultivem la ignorància? Perquè tots som els culpables del que ocorre i devem reflexionar. No vull perdre la llibertat que mai ens paisatge de boscos verds que brillen del sol i observar de les muntanyes com la vida no s'acaba de créixer. Les flors i els animals de cada espècie endolten quan els hem d'etiquetar. Per la por que demà despertem per la nit ja no queda cap, ja no queda cap, ja no queda cap.
Mireu, Nicholas Winton va gestionar multitud de desplaçaments plens d'infants. Us recorde la xifra, perquè en moltes ocasions les persones sempre es preguntem i què podem fer nosaltres per poder canviar la vida? Persones que amb la nostra humilitat prou fem intentar adaptar-nos a la pròpia inèrcia, què podem fer per canviar el món, no? Però de vegades ens menyspreem la capacitat de l'ésser humà, no? Perquè que una única persona siga capaç de salvar 669 vides, no? És per entendre fins a on, quan de vegades el propòsit és així de sincer, d'humil, de tanta veritat, no? És capaç de poder assolir una xifra tan contundent. Mireu, l'últim tren que vaig gestionar va tindre data el 2 d'agost de l'any 1939 i el 8è tren que havia d'eixir de Praga ho havia de fer l'1 de setembre del mateix any. Justament aquell mateix dia Alemanya envaeix Polònia, tanca les fronteres i literalment aquest tren va desaparèixer. En més de 250 vides, xiquets i xiquetes que formaven part d'aquest tipus de trajecte, no? Més de 15.000 foren els xiquets i les xiquetes que pergueren la vida en l'Holocaust. I ahí és on us qüestione una frase que deia Desmond Tutu, que deia que si davant d'una situació d'injustícia mirem cap al altre costat, el que estem fent és afavorir a les parts opressores, no? D'alguna manera és inevitable tindre por davant de situacions tan complexes com aquestes, no? Però arriba un punt on hem de plantejar que n'hi ha dos vies, no? La via d'intentar ser persones pacífiques o justament deixar la inèrcia que passa el que està passant en Ucraïna, el que està passant en Palestina, el que està passant en Síria, en Líbia, en Mèxic, en tants i tants països on en ple segle XXI considerem que una solució davant de qualsevol tipus de diversitat, no? Passa justament per una situació bèl·lica. Així que anem a fer-vos una cançó que s'anomena Camí de les Garlandes. Jo sempre he pensat que per portar-nos bé no calen les mateixes idees, però sí que cal el mateix respecte. Camí de les Garlandes són versos del poeta Contestà, Vicent Valls, parla justament del sofriment de cada una de les persones que té que abandonar la seva terra, la seva casa, la seva família, no? Per intentar afrontar la vida d'una altra manera lluny d'un conflicte com aquest en què la vida sempre n'hi ha en perill, no? I nosaltres sempre hem dit que la pau és l'única eixida i per això cantem cançons com aquestes, Camí de les Garlandes. Mercaders de fal·làcies, possessius de supèrbia, cobdiciosos i avars, enemics de la vida, en secret capdellar en un grapat de mentides sobre mi, sobre l'era i les nostres famílies. Finalment va arribar el decret de l'exili, la tardor primissera esclatava dolcíssima sobre els camps estimats, sobre l'or dels pollancrers. Vam creuar la frontera per les vinyes enceses, sota el sol de l'octubre com un codony daurat, com un raïm encès, en l'atzur més puríssim. Amb els ulls plens de llàgrimes vam mirar la ciutat, camí de les Garlandes on comença el desert, amb els pares malalts i la mula suada vam fer nit als afores, a la vora d'un pou. Que al moll no us demani pels camins oblidats que no porten en pau, com vivint estimat, com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que al moll no us demani pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records,
com les velles bagasses. 30 anys van esperar a que el moll us demani pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records, com les velles bagasses. Codiciosos y avars, enemics de la vida, en secret capellar en un grapat de mentides, sobre mi, sobre l'ell i les nostres famílies. 30 anys van esperar a que el món nos demani pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records, com les velles bagasses. Mireu, jo he de cantar molt, només per fer subsistir a la família en la que ens hem entablert en aquesta realitat. Per què vols dir això? Perquè tinc 3 fills. Ja puc cantar ja per a poder mantenir aquesta línia, però quan els meus fills entren a casa i em veuen sempre assajant la guitarra, que forma part de la nostra professió, sempre em diuen: hosti, papa, treballant la guitarreta tu, no? Com que estan ja una miqueta en el seu punt de saturació. Fins que un dia van entrar i van escoltar uns acords que són una miqueta molt més dinàmics de la rutina habitual de fer cançons, no? La següent cançó s'anomena Història d'un amor alternatiu. A mi m'han dit que així al Balat estan els millors palmeros i palmeres de tota la contorna, no? Doncs ara és moment de participar. És a dir, arribem a la recta final del concert, necessitem justament del caliu de les vostres palmes. Vos demanem, per favor, que ja que estem concentrats, anem totes i tots al mateix tempo. És broma tot això, perquè ja sé que ho fareu espectacular. Però us convidem a que formeu part justament d'una cançó que, com us dic, és més dinàmica, que esperem que vos agradi i que amb vosaltres segur que sonarà molt millor. Història d'un amor alternatiu. Diu així. rastres al cap. A casal fomenta com canviar les coses. Abandona la ruïna que li aporta el seu sofà. Sap aprofitar el màxim de les hores. Ella hippie tendra no és per cap concert d'esca, només
de temps per a pensar que la rescaté. Va canviar s'enginyeria per a fer català, pregonar la llibertat de tot un poble. I el creu Albinades, però mai no s'han atrevit a canviar alguns versets i unes casalletes. Ell espera perquè arribi una data especial i ha pensat que el 9 d'octubre és entranyable. Sepulcral silenci, respecte enamorats i aus externs de radicals els intervinen. Però hi ha algunes normes per no creure en majestat, perquè continuant igual no poden viure. Vinga, fort. I som fugir de la misèria, una crònica condemna el capital. I la potència ens ha ensenyat l'alternativa tanta nois per no seguir el camí que ens ha afectat. Per Sant Agustí ell comença a manifestar un general perquè creu en un país lliure, però no pot evitar i alçar la vista per cercar aquella criatura que el seu cor ocupa. I ella no ha dormit 3 nits pensant que el veurà s'ha arreglat més que mai en la seua vida. I li va escriure una nota que ens ha aconseguit signar amb desig perquè sospite qui l'estima. I serà que els canvis fer clavar i ara el fred perquè la nit és llarga i refugiats de la resta i repassa amb ansietat una història que siga com la somiada. Y la brilla la señal su borra l'obscuritat per confessar que el seu cor pateix que sea, per confessar que el seu cor pateix que sea, per confessar que el seu cor pateix que sea. Moltíssimes gràcies. Que artistes sou, che? I estàveu així aguantant de cara a la recta final i avui ho puc fer un poquet abans d'això. Digues, haver fet cançons més mogudetes, ja ho sé, és culpa meva. Mireu, acabem amb la història de Nicholas Winton, que jo crec que acaba en el seu punt més àlgid en aquest tipus de recta final. Nicholas Winton va mantenir el que ell havia fet, aquests moviments de salvar a tanta gent, durant més de 50 anys. Ell, com us he dit al principi, era una persona molt humil, no? I no feia les coses justament que per altra cosa més que per la seva pròpia credibilitat, per la solidaritat, perquè no podia consentir que tantes vides es pergueren en aquest drama que la humanitat va viure en aquella etapa. No? Així que va mantenir en secret el que havia fet, se'n va tornar al Regne Unit, es va refer la seva vida, es va casar i un bon dia la seva parella, ordenant les golfes de la casa, va trobar uns arxius que desconeixia, que no havia vist mai. Uns arxius replets de fotografies, correu postal, els arxius de cada xiquet i xiqueta de la qual vos he contat en tota aquesta història. I així Nicholas Winton no va tindre més remei que contar-li a la seva parella el que ja havia fet 50 anys abans. Les casualitats de la vida és que la seva dona era íntima amiga d'una periodista experta en l'Holocaust i en contar-li el que el seu home va fer, doncs aquesta notícia es va convertir en viral.
i Nicholas Winton va passar a ser una persona aclamada, defensor dels drets humans, convidat en mitjans de comunicació en universitats per intentar incentivar aquesta màxima, no? que hem de fer entendre que les persones al final hem d'apostar per una convivència més amable i fer la vida més rica, de que som capaços de poder-ho fer i no sé per què sempre busquem altres camins més complexos. La qüestió és que un bon dia el convidaren a un programa de televisió en una grada repleta de gent. Nicholas Winton va contar el que ell havia fet i el presentador va demanar que per favor el públic li donara un fortíssim aplaudiment en senyal d'agraïment. Nicholas Winton, emocionat, es va girar i va veure com tota la gent que estava al seu voltant es posava de peu. Però el que ell no sabia és que tota la gent que formava part d'aquella grada eren els xiquets i les xiquetes que ja havia salvat fa 50 anys. Contar-vos aquestes coses és simplement intentar traure la millor part de nosaltres. Al final la vida és complexa i ja ho sabem, no? Però apostar per donar la millor versió, intentar ser persones amables en una realitat on cada vegada ens demana més aquest tipus d'afecte, és l'únic que he intentat compartir-vos en aquest tipus de manifestació. Si marxeu a casa pensant que el cantautor és que heu vist avui un tostó, però demà s'alceu amb la intenció de ser millors persones del que ja sou, aquesta tasca haurà valgut la pena. Gràcies per haver vingut. Curiosament la vida resta lluny de tan senzilla, dormen multitud de gestos, els costums de ser perversos, mentre cau l'equilibrista, dona vida a la corista que ha canviat ja el peraler, entre versos la constància ha salvat el vent que passa, l'horitzó que sap de llum com de tu i jo, que busca peu i l'herivés de la lluçó per aconseguir vetllar en la llibertat del món. Força de perfil abstracte, sobre tu recau el tacte per nodrir a la nostàlgia, fent del teu do l'esperança en la nit forges d'estima, cada pas que l'acaricia descereta el patiment, saps que si no és la lluita desvirtue la collita, l'horitzó que sap de llum com de tu i jo, que busca el temps i l'empedrat fa de grau per aconseguir vetllar per la llibertat del món. Vítol crida el poder quan de la fi creix el principi de l'amor, saber que aprendre és el viatge. Vítol crida el poder quan la foscor deixa de ser foscor,
Curiosament la vida resta lluny de tan senzilla. Dorme multitud de gestos, els costums de ser perversos, mentre cau l'equilibrista. Dona vida a la corista que ha canviat ja el peraler. Entre versos la constància ha salvat el vent que passa, l'horitzó que sap de lluny com de tu jo, que busca el temps i l'emperedat fa de gramó per aconseguir vetllar per la llibertat del món. Vosaltres heu vist que la banda està així quieteta i vosaltres no marxeu ni a la de 3. Doncs bueno, abans heu fet les palmes d'una manera espectacular. Com se dona a cantar? Això és que millor o no? Bé, a mi m'agradaria haver encertat en la versió que anem a fer. Anem a fer-vos una cançó. Els 4 músics que d'alguna manera fem viatge de vida i professió conjuntament. Hem elegit una cançó que per nosaltres és un símbol, com vos dic, primer de les referències a la música, d'aquelles persones que t'ensenyen a veure la vida d'una manera diferent, a saber-te expressar a través de les cançons. No vaig a presentar-la, però jo crec que és una cançó bonica que en el seu concepte, en comptes de dir-vos adeu, vos desitja el millor, i això és una cosa que nosaltres sempre hem intentat a través de la música, intentar reivindicar que l'altre món és possible, però perquè les persones es mereixen somriure, i aquesta felicitat que d'alguna manera ha de ser partícip entre vosaltres i nosaltres. Si la sabeu, acompanyeu-nos a cantar-la, sí? Vinga, va, diu així. Si em dius adeu, vull que el dia siga net i clar, que cap ocell trenque l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat en mi. Love
bateria de John Tinyent, Josep Bas. Des d'Alcoi al baix, Carles Carbonell. Els cors, els duets, la flauta travessera des de Cocentaina com jo, Berta i Lligue. Persona fonamental és l'altre músic invisible, en la distància és el nostre tècnic de so, ve d'Alcoi, li diuen Gabriel Soler. I gràcies com també als companys de Metrònom per tota la infraestructura sonora i luminosa que fa possible que, com vos dic, aquestes coses puguen arribar a vosaltres de la millor manera. Un fortíssim aplaudiment a ells. Sabeu la cançó o no la sabeu? Ens acompanyeu a cantar un poquit? Vinga, va. I així preciós que a poc escrius Mireu, ara que ja m'he intimat una miqueta, ara que ja tenim confiança, sigueu sincers i sinceres en mi. Quanta gent heu vingut a veure una banda meravellosa com aquesta i heu dit, quan heu vist el director o la directora, això de moure els braços sé fer-ho jo? Quanta gent ho heu dit? Estic convençut que la majoria penseu que aquesta tasca és una tasca, bueno, un poc simbòlica, no?, de que ha d'haver una persona. Doncs mireu, tot i que ja eren conscients abans, quan hem començat a treballar en aquest tipus de bandes, us puc assegurar que vos equivoqueu. Que la persona responsable a que 40-50 persones anem tots a una, que intentem fer els pianos quan toquen ser pianos, que intentem emocionar-nos quan arriba l'emoció, és justament tot el pes aquest recau sobre, en aquest cas, el director, que no només ens ha tractat fenomenalment l'altre dia que vam vindre a l'assaig, no?, sinó que avui és capaç de tirar-se a l'esquena tota aquesta pressió, no?, i fer que aquests arranjaments fets de la forma més humil però emotiva possible, no?, arriben a vosaltres d'una manera meravellosa, perquè la banda que teniu és espectacular i el director també. Un fortíssim aplaudiment a Enrique, Sònia, Alex. Que per cert, ara mentre ens preparem, no vaig a xerrar massa, no vaig a xerrar massa. Mentre ens preparem, vull fer una manifestació en favor de les persones que tenen un càrrec important en aquesta localitat, no? He vist a l'alcalde suar la gota gorda muntant les cadires. He vist al director suar la gota gorda col·locant així els faristols i tot el tipus de tinglau. Mireu, quan hi ha persones que treballen per al poble, indiferentment de com pensem, de com sentim, són aquelles que li donen, com us dic, una utilitat i fa que d'aquest esforç intentem fer poble, que és del que es tracta aquest projecte. Així que cuieu aquestes persones que són meravelloses i que diuen i donen molt a un poble com aquest. I ara sí. Podíem
Odia l'orgull de qui es creu un patriota quan per covardia empareda els seus lladís, callant la memòria de víctimes sota els seus peus. Odia el país que tortura animals, convertint el dolor en cultura que banya les mans amb la sang de mirades que mai ho entendran. Odia el feixisme que aviva les penes d'aquell immigrant que es desviu lluny de casa i pregunta al seu Déu per què el seu sofriment és constant. Odia banderes que ens han imposat, que generen un odi envoltat amb la ràbia per no respectar sentiments que ningú pot tocar. Odia el civil que s'encisa amb els gols, que idolatra persones sense conviccions, que tributen llunyans i estalvien les pressions fiscals. Odia l'estat que agonitza els poetes, que amb les seues lletres clamen llibertats, que suporten pallisses que deixen caure empresonats. Odia les forces que oculten els rostres, que apunten als ulls d'aquells manifestants, que s'obliden de l'ordre i del fill que cridam al Senat. Odia els ministres que amb cap devoció devaluen el prestigi de la dignitat, condemnant el futur del captaire fins a l'eternitat. Odia el bisbe que en plena oració s'atreveix a sanar l'homosexualitat, consentint un vertigen en llibres curar a malar. Odia l'homicida que en revolució fa esclatar l'amenaça i contagia terror, fent pagar la inconsciència en persones que busquen la pau. Odia aquell amo que es creu poderós, que esclavitza l'angoixa dels treballadors, que cultiva fortunes mentre roba vida als menors. Odia el mascle, l'opressió patriarcal, que golpeja la dona negant la memòria, que no entén que pretén enviar-le per tota raó. I no sé odiar-lo avui perquè ja no suporta el dolor d'aquesta humanitat. La peculiar esperança recau sobre el nostre mirar. Si la virtud de l'amor s'abandona aquí, no tindrà mai l'obscuritat. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. I ara sí que és cert que anem a fer l'última cançó ja. Abans d'arribar a la fi, he de donar les gràcies justament a l'altra part invisible, encara que hem fet una presentació emotiva quan hem començat, no? Al final, aquest tipus de muntatges, tota la infraestructura, el temps que portem una miqueta assajant, no? Prenen sentit perquè hi ha gent que considera que la cultura és important, no? Ho he dit al principi abans, no? El fet de poder traure'ns de casa, de reunir-nos en un poble, de fer-nos conviure com ens coneixem
quan coneixes alguna persona empatitzes amb ella, quan empatitzes amb algú doncs arribes a començar a estimar, no? Així que volíem demanar un fortíssim aplaudiment a la Regidoria de Cultura i, com no, a l'Ajuntament d'Albalat, no? Per considerar que la cultura, siga hivern, siga estiu, és important per als pobles, identifica la nostra manera de viure, no? Trenca la rutina de les nostres responsabilitats i, com vos dic, fa que el nostre coret al final prenga uns camins cap a les emocions que són importants per a viure. Així que vos demano un fortíssim aplaudiment i moltíssimes gràcies per tot. Igual que he presentat abans els companys que m'acompanyen, els companys i les companyes, m'agradaria saber noms i cognoms de tota la banda. M'haureu de disculpar, però no tinc la capacitat d'emmagatzemar tota aquesta informació. Però si Bandautorium, que és aquest projecte que estem presentant, vos prenen sentit, és justament perquè n'hi ha bandes meravelloses com aquesta que li donen forma. Mireu, nosaltres ens dediquem a la música. Ser professional de la música no significa únicament dedicar-se a ella, perquè així n'hi ha moltíssima gent que fa les seues hores estudiant, les seues hores treballant, i al final es reuneixen una o dues vegades a la setmana en intentar fer que un repertori vagi endavant perquè quan vinguin unes festes populars o quan vinga un concert puntual, gràcies a aquest esforç facin la vida dels demés més agradable i més amable. Així que no sé què és més important, si dedicar-te a la teva professió com a tal, o a banda de la mateixa intentar dedicar-li hores i il·lusió en fer possible que aquests projectes existisquen. Després de pandèmia, de 2 anys de silenci, crec que el més fort aplaudiment d'aquesta nit s'ho mereixen cada un dels membres d'aquesta banda, perquè no només s'han treballat de valent aquest tipus de sensibilitat, sinó, com vos dic, fan la nostra vida que prenga un poc més de sentit. Gràcies de veritat. Estan serios i sèries, Quan s'acaben les entrades de moros i cristians o les falles no ho esteu tant, Bé, moltíssimes gràcies de veritat. Marxem ara sí amb la cançó que hem començat, s'anomena El Progrés. Considerem que és una bona manera d'intentar donar un passet sempre endavant, considerant que altre món és possible perquè vosaltres l'habiteu. I només dir-vos en veueta xicotiua que si a algú li ha agradat un poc la proposta, allà a la tauleta que teniu a la meva esquerra, teniu una miqueta els discos, el merchandatge, que d'alguna manera fa que quan arribes a casa puguis madurar un poc les cançons, aquest tipus d'arranjaments, i si teniu ganes de contribuir a que la música continuï endavant, doncs és una bonica forma. Cuideu-vos, que vagi molt bé aquest estiu, gràcies per haver vingut, sense vosaltres ni n'hi ha cantants ni n'hi ha cançons. Fins la propera, moltes gràcies. Passat ràpidament. Mentre cantava he compost una cançó en un instant on ve i record mirar enrere i observar perquè sóc jo. He caminat passeig avall i pel palau buscava el meu pla de la font i m'he dormit sota el castell mentre mirava tendrament aquest vell món. Imitar caducitats la nostra estima musical, barrejar talent amb ganes de canviar, mirant endavant sense oblidar-nos de la veritat, tu i jo per molt que diguin som iguals. Analista de la causa de la personalitat, com un vell pneumàtic que té 1000 pegats, però vist per escoltar-te i amb ganes de millorar, potser això fa créixer la humanitat. Cada compàs que Duri Carbonell regalen a tocar, cada cuidat d'entre i de jo, la veu de Berta enriquint del meu cantar, i és
marxar sol i aconseguir obtenir el significat. Evitaré tots els presagis d'una mala relació, perquè no m'estimes sols donen asco. Cada dia m'encisa més la unió dels pobles trepitjats que treballen per tot el que ens enforta. Des de Moro fins a Denya del Bar, de Vinaròs, i amb ganes de descobrir el Principat. A l'Ollella cantava el Cesc allò que ja que ens va ensenyar, compartint de provenents ve i caminar. Assignant la referència amb resumits la veritat, des dels setze jutges buscant un demà. A la terra i un pensilis que avui hem de preparar, cantarem contra tot el que estem pensant. A la Baixos, Miquel Gil, Feliu Ventura i Josep Bas, Botifarra, Alta i Muñoz i altres companys han obert la caixa de Pandora amb la justa intenció de canviar